llum de por. Senyores i senyors, amb tots vostès, l'únic, el gran, l'inconfusible, el David Copperfield del Maresme, mossèn Marcel Dalmau. Farà un espectacle de l'habitació per primera vegada a Santa Maria d'Oló amb un veí del poble que les passarà més negres. Com et dius? Albert. Un aplaudiment per l'Albert. Un espectacle de l'habitació que necessita la concentració del públic, la concentració de l'artista, la concentració del Marc. Del Marc no, del Mac, en aquest cas. Albert, estàs bé? Anar fent. Mira de no espatllar-me a la pantalla, que estic mirant el Sálvame Deluxe mentre estem fent l'espectacle. Senyores i senyors, ens veiem obligats a canviar la música i posar música de fons i canviar la llum. Silenci! Espectacular, directament de Las Vegas. Passant per Chicago, Los Angeles, Palau de Solità i Plegamans. I ara es troba a Santa Maria d'Oló, efectuant un número en el que hi perilla la vida de l'artista. L'habitació. L'habitació. Un aplaudiment. En aquests moments ve la part on la concentració és impecable. Atenció! El Mac es concentra, deixa'm tirar fum. Mai es veurà tant. Silenci. Quiets, quieto parau. Una mica de concentració i en aquests moments es disposa a fer levitar un veí del poble. Amunt, amunt. Sí, senyor! Està levitant l'Albert de la mà del gran mag Marcel Dalmau. Fantàstic! Prova aconseguida, prova superada, un espectacle inèdit. Per primera vegada a Santa Maria d'Oló. Expulsem el confeti i el molt Albert, que es troba sa i estalvi. Un aplaudiment, moltes gràcies. Un número inèdit que heu quedat acollonits, jo també. Un aplaudiment, un aplaudiment.